Marroc és un viatge que el farem al juny d'enguany. És un viatge, ja veureu una mica el plantejament i ara quan aneu veient el que farem, s'assembla molt al que hem fet fins ara en altres ocasions i que ha tingut molt d'èxit i que ha agradat. Llavors, és una mica el mateix viatge, però adaptat força al que és les condicions del Covid i el que ens trobarem allà. Per bé, què vol dir? Que buscarem relax, espais lliures de Covid i poder, diguem, estar sense mascareta i amb tranquil·litat, d'acord? És una de, com us deia al principi, una de les tres propostes que us portaré avui, d'acord? Aquest Marroc, Sudan i Etiòpia. I començo amb una cosa, diguem-ne, com tot el dia estem pensant en Covid, doncs us explico com està el Covid allà. L'Anna us deia que estan vacunant, han vacunat pràcticament una quarta part de la població. I és així, d'un país que frega, el número exacte no el sé, però frega els 40 milions d'habitants, han tingut fins ara prop de mig milió de diagnosticats de Covid i morts només 9.000. Si aneu seguint més o menys les dades, són la meitat de les que hi ha hagut a Catalunya. No sabem si és perquè fan poques proves, si perquè s'ho miren poc o pel clima, que també podria ser, perquè és una cosa que les trobem als altres indrets. Marroc, Nord-Àfrica, us situo una mica en un mapa, aquesta serralada, l'Atlas, que la travessa de nord-est a sud-oest, un nord, diguem-ne, que seria alguna cosa així com Almeria, i un sud, que és el Sàhara, el Gran Sàhara, que després ens podem trobar a Algèlia, a Líbia, fins i tot a Egipte, d'acord? El viatge, d'on va? Quina és la idea? Doncs d'aquest atles que veieu a les pantalles, la idea és arribar aquí a prop d'on posa Meknès i Fes, arribarem a Fes en avió. La idea és visitar una mica aquestes ciutats del nord, ajustant-nos al que es pugui fer en aquest moment, saltar aquest atles, aquesta serralada cap al sud i després anar-la resseguint pel sud i, novament, tornar a saltar aquesta serralada a l'alçada més o menys a Marrakeix. Què veurem? Què es pot veure en aquest viatge? Doncs al nord, molt a prop de Fes, doncs coses com aquestes volúbilis, una de les ciutats antigues més importants del Marroc, d'acord? Que té un origen probablement púnic, després es va utilitzar en època romana, diguem-ne, són els vestigis històrics més antics. Hi trobem mosaics, això, en època romana. Veurem també doncs, aquestes portes monumentals d'aquestes ciutats com Meknès, d'acord? Aquesta és la Bat Mansur, una de les més, diuen que és la més bonica del país, això és Meknès. Això és Fes, és a dir, són ciutats, són gent. A priori, tot això són coses que ens desaconsellarien els metges. Llavors, el que intentarem serà fer-les amb una certa... És a dir, evitar grans aglomeracions, veure-les d'una manera diferent, d'acord? Potser no ens endinsarem, com ho havíem fet en altres ocasions, doncs, en aquests carrerons on hi hagi moltíssima gent, però ja buscarem la manera doncs, de visitar-les, d'acord? Sempre, també us ho volem dir, subjectes a canvis i a les condicions que pugui haver en aquest moment. És a dir, si les condicions són adverses, doncs sempre podem jugar amb un dia i traslladar-lo, diguem-ne, d'una ciutat a un lloc, o sigui, ciutat, per tal de que el viatge doncs, es faci amb seguretat. On ens allotjarem? En llocs com aquests. Això és el Riad on habitualment estem a Fes, fa molts anys que hi anem. Això és una mica perquè veieu com ens allotgem, d'acord? Hi haurà cap queixa en aquest sentit. Llavors, saltarem l'Atlas, això és l'Atlas, l'Atlas mig. És una zona on s'hi veu fauna, fins i tot, com aquests, diuen, micos, monos de berberia. Berberia vindria de berbers, dels habitants del Marroc. Aquí agafarem força alçada per tornar a baixar cap a aquest altiplà on està el desert. Això és el que farem en un dels dies de viatge. I fixeu-vos com ha canviat aquesta verdor de secà, però verdor i a cap del nord. Passarem aquests paisatges àrids del sud i ens allotjarem a llocs com aquest. Això és una cadena d'hotels, l'amo dels quals el 50% és aquests són d'aquí Sabadell, és a dir que diguem-ne, els estàndards són europeus.
I això en un context, diguem-ne, com ara, on ens preocupa molt la higiene i, a més, doncs, us podem dir que tot el que fan aquí, fins i tot amb el personal, li fan PCR setmanalment. És a dir, que jo crec que estareu més segurs aquí que al supermercat de baix de casa quan aneu a buscar qualsevol cosa. Però, quina és la idea quan estiguem aquí al sud? Doncs el que veieu en aquesta imatge, on posa aquí Merzuga, que es veu a la dreta una taca més groguenca, la idea serà donar-li tota la volta. Això és un ERC, una extensió de dunes petitona, però de les que al Marroc són petitones. A Líbia, diguem-ne, n'hi ha algunes que tenen fins a 500 quilòmetres de diàmetre. Les del Marroc són més modestes i el que farem serà, al llarg de dues jornades, literalment donar-li tota la volta i en bona mesura, diguem-ne, travessar-la i dormir al seu interior. I com ho farem, doncs, així? Cotxes 4x4, ens endinsarem en aquest desert, coneixerem alguns dels seus habitants, aquests nòmades que encara queden en algunes d'aquestes regions, i en una de les jornades, a la primera jornada, sí que hi ha previst que fem, diguem-ne, que fem nit al bell mig d'aquestes dunes i l'arribada, en principi, la faríem amb aquest mitjà de locomoció, cosa que es pot modificar. Es pot anar a peu i fins i tot es podria arribar a mirar d'anar en cotxe, tot i que és una mica més complicat pel tema de la sorra. En quin objectiu? Doncs això que veieu aquí baix, al mig de la pantalla a baix es veu com un, sembla com un oasi, doncs no és com, sinó que ho és un petit oasi que es diu Can Camia, i allà tindrem el nostre campament, que és el que hi ha aquí, un petit oasi on tenim un campament d'allò més suggerent, i la idea és passar una nit aquí, sota els estels, la sorra, etc. Són tendes, pràcticament són habitacions d'hotel, amb llit, amb dutxa, amb lavabos, és a dir, és una cosa molt, molt confortable. Aquí són espais, diguem-ne, malgrat el confort i com anirem, diguem-ne, són espais on podem veure fauna, on si no hi ha gaire gent, preveiem que no n'hi hagi gaire, o gens, doncs podem, diguem-ne, passar moments com aquests, no?, de gaudir aquesta sorra, aquests grans espais desèrtics i tot, i el que es deia una mica, no? Oblidar-nos durant unes hores, uns dies d'això del Covid. Després seguiríem la ruta a l'altra banda d'aquest ERC, d'aquesta extensió de dunes, i aniríem cap a un allotjament potser més modest, però també és dels mateixos amos, fa molts anys que anem. Això era un antic alberg que teníem al peu de les dunes i ara, doncs, l'han arreglat força i no treballa allò que és. El que us deia abans, estàndards europeus, higiene europea, formen, diguem-ne, tractament de tot és el Covid com aquí o més. Us podria dir que en alguns aspectes encara són més exigents que aquí. I d'allà, com us deia abans, diguem-ne, ens tornarem a acostar cap a les muntanyes de l'Atlas i arribarem fins a una població, això és Bumen. Bumen és una ciutat que està al peu de les muntanyes de l'Atlas pel costat sud, i aquí trobarem, doncs, l'arquitectura en fang. Enguany, com diguem, és una de les coses bones que ens ha portat aquest Covid, és que hem hagut de repensar la ruta perquè tingués, diguem-ne, treure contingut de ciutats i posar-lo a llocs, espais naturals, espais on ens poguéssim moure en comoditat. I el que hem afegit són tota una sèrie d'excursions, de visites per l'interior d'aquest atles, en llocs molt, molt curiosos, que ens duran, doncs, cap a l'interior d'aquesta serralada, algunes de les seves valls, oasis perduts, etc., passant per llocs tan feréstecs com el que veieu a la imatge. Quina és la idea? Doncs veure això. Veure, aquí no sé si ho veieu, es veu un riu, és un oasi fluvial, i a les ribes d'aquest oasi, doncs, hi creixen ciutats d'adob que semblen sortides de les Mil i una Nits. Sempre hi passàvem, fins a enguany, doncs, sempre pel tema dels dies i tot, hi passàvem una mica més, d'una manera més fugaç. Enguany ens hi entretindrem. Ja hem afegit fins i tot un dia sencer visitar aquestes valls i endinsar-nos en aquestes zones muntanyoses tan remotes.
on hi ha això, grans engorjats, naixements de rius, com el del Todra, el del Dades, aquestes carreteres impossibles. I fins i tot, bueno, quan hi anem nosaltres ja serà molt difícil que la veiem, però veurem els cims de les muntanyes i fins i tot doncs, veieu que hi ha algunes d'aquestes muntanyes, penseu que arriben fins a 4.000 metres. És a dir, és una alçada molt considerable. D'aquí ens en tornarem, veurem aquestes carreteres, veureu allotjament també el que us deia abans, seguim amb els mateixos estàndards que us dèiem abans, d'acord, de confort com d'higiene. I arribarem fins aquí. Això és Ben Haddou, una de les meques, diguem-ne, del turisme i també de l'arquitectura en fang del Marroc, un dels grans patrimonis que té aquesta regió del Sàhara. I ens allotjarem ben bé al costat, és a dir, en un poblet just al costat. I no és que visitem aquests pobles d'adob, sinó que viurem i dormirem en aquests pobles d'adob i al costat de la seva llum. Això és perquè us fa una idea com són els allotjaments on estarem. I des d'aquí, finalment, tornarem a saltar l'Atlas cap al costat nord i ho farem per un dels colls de muntanya més alts, de fet, és el més alt del país. Aquí teniu la part més alta, més de 2.000 metres, 2.260. I des d'aquí farem, és la collada de Tosa multiplicada per 3, gairebé, i arribarem a Marràqueix. Aquí sí que us he de dir que hem minimitzat tot el que seria la visita de la ciutat. Sí que farem alguna visita i veurem la ciutat, però hem minimitzat, diguem-ne, tot allò que enteníem que era córrer riscos innecessaris en el moment en el qual doncs, no hi ha la vida, en què havíem abans. Llavors, diguem-ne, hi estarem, ens indicarem, però diguem-ne que serà una visita molt més fugaç que el temps enrere. Això és la Cotúbia, una de les joies arquitectòniques d'aquesta ciutat. I ens allotjarem en el que es diu de fusta, que és un lloc força acollidor. I això pel que fa al Marroc.